Avui preparem coca de ratafia amb panses i cruixent de nous. Necessitem 3 ous, un iogurt natural, més aviat cremós, 2 mides de iogurt de sucre en pols, 3 mides de farina fluixa o de pastisseria, una mida d'oli de gira-sol, 16 grams de llevat químic, un sobre, 60 grams de nous, 75 grams de panses, 40 grams de ratafia i un bon raig generós pel final. Un parell d'hores abans posem les panses en remull amb els 40 grams de ratafia. També ho podem fer a la vigília. Folrem la base del motlle, l'untem amb oli o mantega i l'empolsimem amb farina. Necessitem 2 bols. En el primer tamisem la farina i el llevat. A l'altre bol batem els ous amb el sucre fins a blanquejar. Veurem que el color queda molt més pàl·lid i pràcticament doble el volum. Incorporem el iogurt, barregem una mica i afegim la ratafia i les panses les reservem ben escorregudes. Mentre fem la barreja, preescalfem el forn a 170 graus. Incorporem l'oli de gira-sol i continuem batent. I ja per acabar, incorporem la farina i el llevat tamisats, a poc, en 2 o 3 vegades, embolcallant amb l'espàtula. Ara enfarinem bé les panses i traiem l'excés de farina sacsejant amb un colador. Aboquem la massa al motlle i posem al damunt les panses. Les posem enfarinades perquè així no aniran a parar al fons. Enfornem uns 40-45 minuts, a 170 graus, escalfor dalt i baix. Mentre trossegem una mica les nous i les reservem. Cada forn és diferent. Quan porti uns 40 minuts fem la prova de l'escuradents. Quan la coca sigui cuita la retirem del forn i engeguem el gratinador al màxim. Aboquem un bon raig de ratafia sobre la coca, generós, sense por. Repartim al damunt les nous trossejades, 2 cullerades soperes de sucre i unes gotes més de ratafia. Posem la coca a gratinar 3 o 4 minuts. Hem de veure que el sucre es comença a desfer sense desfer-se completament i les nous comencen a torrar-se. Cal vigilar que no es cremi. Hi ha moltes maneres de preparar la coca de ratafia. Aquesta, amb un acabat cruixent de nous, sucre i ratafia, és especialment bona. Us animem a preparar-la. Us esperem a la propera recepta.